Benvinguts seguidors de RQTV. Començam una setmana més amb l'informatiu setmanal. Avui, com cada setmana, veurem els resultats dels partits, els horaris de la pròxima setmana i veurem menys assajants aquesta setmana. Començam. Començant per Benjamí B, que va guanyar 3-2 contra Serenari. Passam a veure el Benjamí A, que va guanyar 7-3 contra el Montesión B. Els gols els van fer Joan Albert, en Joan Xavier, dos per part d'en Miqui, un altre per Miquel i dos per part d'en David. Comentari. Els peques del Recre se van injectar de moral amb una segona victòria consecutiva. Davant un bon rival, l'equip local va saber realitzar una pressió quasi a la perfecció, cosa que va dificultar la sortida de pressió dels contraris. A la primera part, el Recre va demostrar un gran nivell de joc, perdonant una vegada més infinitat d'ocasions. Però amb intensitat i llanes van aconseguir anar-se'n en el descans amb un marcador a favor de 3-1. En la segona part, un altre fallo defensiu va provocar el 3-2, cosa que posava emoció en el partit. Però el Recre va seguir el seu i va acabar endur-se el partit per 7-3.
Molt bé, David, xuta! Golazo! Ahora mismo. Venga, no fallis això. Una banda! Vete una banda! Va, gira! ¿Puedes venir a meter la final? Fort! Per enrere, no, per enrere. Darrere! Va la nostra! Meu Miquel, fort! Va el gol! Vete! Un altre! Damos la entrevista aquí con Tony, el entrenador del Montesión B de categoría prebenjamines. Hola Tony. ¿Qué impresiones sacas del partido? Bueno, el partido ha sido un partido por nuestra parte para olvidar, en la que hemos estado muy espesos, yo no sé si por culpa del horario o por la calidad de los jugadores también del equipo contrario, pero bueno, un poco creo que se lo ha juntado todo. ¿Cómo has visto a tu equipo? La verdad, como te comentaba, muy espeso, con poca iniciativa, bien presionado por el equipo contrario y bueno, hemos realizado un juego bastante para olvidar, vamos. ¿Y al equipo contrario cómo lo has visto? Pues lo he visto muy bien, juegan muy buen fútbol sala, es extraño que estén en la posición que están y que bueno, considero que de aquí a final de liga estarán mucho más arriba. Vale, hasta aquí Què tal el partit d'avui? Bé, el partit d'avui jo l'he vist molt empatat, hi ha hagut moment del partit en què hem estat un poc espesos, els dos equips ens hem contriat un poc de joc de rebot i això, però bé, jo crec que els gols, crec que el marcador reflecta el partit i molt contents. I com has vist l'equip contrari? Sí, contrari l'he vist molt ben posicionat dins el camp i m'ha agradat molt així com juguen i l'estil que empleen. I el teu equip com l'has vist avui? En el meu, com t'he dit, hi ha algun moment que potser que estem com espesos, però que en general han fet molt bona feina, tots han suat i tots s'han complit amb el que esperava. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Antes de passar en el Benjamí B, cal dir també que aquesta setmana, per un partit aplaçat, el Benjamí A també va jugar dins el camp del Jujut Sant Joan, que va guanyar per 4-6. Els gols els van fer en Julià, que en va fer 2, en David 2, en Joan Albert i en Raül. Comentari. El Benjamí A del Recreatiu Manacor va guanyar a domicili, realitzant un gran joc, sent un dels seus millors partits realitzats de la temporada. A la primera part, el Recre va començar marxant primer, però a seguir l'hotel va saber reaccionar posant l'empat a 1. Durant uns minuts, tot pareixia igualat, però el Recre fent jugades bones de tots, va marcar els gols antes del descans, acabant per 1-3. A la segona part, el Recre va començar dominant el joc, però no aprofitava les clares ocasions que tenia. Per aquesta raó, el Sant Joan sí que va aprofitar les seves ocasions posant el 2-3. Però a base d'ocasions i llanes, el Recre va sentenciar finalment el partit, acabant per 4-6. Destacar que l'àrbit, sense donar cap explicació ni una, va donar el partit per 4-5, anul·lant així el gol d'en Raül, però el partit realment va acabar 4-6. Destacar el gran joc en equip i especialment la gran actuació de Joan Xavier tant en defensa com en atac. Ara ja sí que passam en el Benjamí B, que va guanyar 9-6 contra el Sant Vicent de Paül. Els gols els van fer en David, en Carles i 7 per part d'en Jonathan. Comentari. Difícil partit en un camp complicat. A la primera part hi va haver un joc poc vistós, però dur per jugar, per la diferència d'estatura de l'equip contrari. Per això el creatiu se va tenir que adaptar a mesura que passaven els minuts, amb un joc directe, acabant la primera part amb un avantatge. A la segona part, el Recre li va posar més llanes, cosa que va propiciar endur-se en el partit per 9-6. Passam a veure el Benjamí A, que se va aplaçar. S'ha aplaçat aquest comentari. Gran partit dels alevins del Recre, que van començar guanyant per 0-1. Però a causa de donar poca xispa en el partit, el Son Oliva li va donar la volta al marcador per 3-1. Un Son Oliva que sabia que la victòria li situaria com a líder de la competició. Per això va anar a matar el partit.
però se va trobar amb un jugador recre que no havien donat la darrera paraula, reaccionant d'una manera contundent. Tal és així que en els 5 minuts de la segona part havien aconseguit empatar 3. D'allà fins al final del partit hi va haver un desviat de concentració i intensitat per part dels nins de Alejandro Carrasco, que van tenir com a premi final la victòria. Destacar la reacció de tot l'equip i el gran gol d'en Nuno en jugada individual i el golaç d'en Miqui Llorat. Passam a veure l'Infantil A que va guanyar 6-2 contra l'Alcúdia. Els gols els van fer Marc Andreu Sansó, en Pedro Sánchez, en Marc Andreu Oliver, en Quico i dos per part d'en Pedro Palou. Comentari. Una altra vegada el creatiu va donar dues cares a les dues meitats del partit. Una primera meitat en què se va veure un equip ràpid, atent amb intensitat i amb ganes de gol.
i una segona part en què l'equip va sortir relaxat i sense intensitat. El partit va ser dominat pel conjunt manacorí, sempre des d'una defensa ben muntada i sortint ràpids a la contra, permitint a l'atac tenir sempre superioritat de jugadors i propiciant anotar gols, cosa que va provocar que els descans anessin amb un clar 4-0. A la segona part el Recre va sortir relaxat per l'avantatge obtinguda i se va trobar amb un Alcuri més entonat que en els 2 minuts de joc va marcar el seu primer gol. El partit es va tornar un poc espès, amb continus atacs ràpids i sense permetre a les defenses la seva col·locació. Fins al minut 25, el marcador no se va moure de nou pel Recre i les jugades es van convertir de nou en continues embestides sobre les metes dels dos conjunts, arribant en el final del temps de joc amb un marcador just per joc escrit per els dos equips. Mencionar el debut de Sablaví Jaume Xabré, que a pesar de disputar pocs minuts, va fer una bona actuació.
Passam a veure els tres que van empatar 2-2 contra el Burgos. El gol el va fer en Pablo, que els ha fet tots dos. Comentari. El Recreatiu Manacor des del minut 0 de la primera part i durant tot el partit va realitzar un bon joc. Passam a veure el juvenil que ha guanyat 5-1 contra el Joves d'Inter. Els gols els van fer en Sergi, dos per part d'en Xavier, un altre per Ahmed i un altre per Moussín. Comentari. Partit molt poc vistós que va guanyar el menys dolent. Passam a veure l'equip que va empatar 2 contra el Silvià. Els gols els van fer José Luis Fernández i Adrián Camacho. Comentari.
Bon partit o disputat per dos equips, amb molta igualtat tant en el marcador com en el joc, amb posicions molt clares a les dues porteries. A bones porters se van emplear a fondo en grans actuacions. Fins aquí ha estat el resultat d'aquesta setmana, passam a veure els horaris de la pròxima. El prebenjamí B jugarà contra el Joventut Cos Marí dissabte a les 11. El prebenjamí A descansa. El benjamí B jugarà contra l'AE Manacor C dissabte a les 12:20. El benjamí A jugarà contra l'Entrecultura Montesión diumenge a les 12:30. L'Avià jugarà contra el Sant Ferrer dissabte a les 6. L'Infantil A jugarà contra el Col·legi Montesión dissabte a les 11:15. Els Cadets jugaran contra el Sant Oliva dissabte a les 10:15. Els juvenils descansen i el primer equip jugarà contra l'Interpla dissabte a les 7. Fins aquí han estat els horaris de la pròxima setmana. Fins aquí ha estat el nostre informatiu d'avui, esperem que vos hagi agradat. Mos tornem a veure la setmana que ve amb noves informacions.